Què hi podem fer nosaltres per a millorar el món? En relació als problemes i patiment, en molts casos evitables, tant de la gent de la nostra terra com de la resta del món, sovint se sent dir «tant se val». Tot és igual. No hi podem fer res. Són els governs els que ho han de resoldre. Encongir les espatlles, desanimar-se i pensar que tot és igual és una gran equivocació, perquè no és veritat que tot sigui igual. No és el mateix la fidelitat que la infidelitat, la bondat que la maldat, la gratitud que la ingratitud, la responsabilitat que la irresponsabilitat, la pau que la guerra, el ser solidari que el no ser-ho. Les coses no valen totes igual. Cadascuna té el seu propi pes. Cada acció humana pot ser portadora de valors o no ser-ne, i això comporta unes conseqüències ben diferents tant per les persones com pel medi ambient. Tampoc no és veritat que no hi podem fer res. Si no haguéssim fet res de res, no tindríem democràcia, ni català a les escoles, ni llibertat d'expressió o de religió, etc. Si no hi haguessin els nombrosos voluntaris i col·laboradors de les ONGs, no existiria la Creu Roja, ni Càritas, ni Metges Sense Fronteres, ni Amnistia Internacional, ni el Telèfon de l'Esperança, amb les corresponents greus conseqüències per a milions i milions de persones. Pel que fa a que són els governs els que ho han de resoldre, és veritat, però no del tot. Els governs haurien de fer molt més del que fan per evitar el patiment de les persones, però no sols ells. També les empreses, els sindicats, les religions, la societat civil, tots i cadascú de nosaltres hauríem de fer molt més. Per exemple, actuant en tots els nostres actes amb responsabilitat, exercint la solidaritat i un consum sostenible, exigint pau, justícia i benestar per a tothom, etc. Com podem contribuir? Centrant-nos gairebé només en el valor de la solidaritat, hi ha moltes accions que qualsevol persona podem realitzar en el nostre dia a dia, com, per exemple, fent-nos voluntaris o col·laboradors d'alguna ONG, visitant malalts als hospitals o domicilis, donant la roba i altres objectes que no es necessiten i estan en bon estat, donant sang i, encara més, donant òrgans, participant en campanyes de neteja de parcs, muntanyes o rius, consumint responsablement, reciclant i preservant els recursos naturals, educant els nostres fills a través dels valors, perquè aprenguin a donar sentit als seus comportaments, pagant als empresaris un salari just als seus empleats, exercint la seva feina el millor possible els empleats, actualitzant permanentment els seus coneixements als professionals per a poder donar els millors serveis possibles, essent considerats amb les persones desconegudes, amb els immigrants i amb altres minories socialment excloses, complint rigorosament amb les obligacions tributàries,
respectant escrupolosament les normes de trànsit i altres. Acudint immediatament per oferir ajuda davant qualsevol situació d'emergència. Rebel·lant-nos davant qualsevol injustícia pròpia o aliena. Escollint els governants que més implicats estiguin en reduir les desigualtats i el patiment de la gent, així com en oferir un futur millor al jovent, exigint-los el seu acompliment o, en cas contrari, substituint-los. Estan atents a les persones de l'entorn per si poden necessitar ajuda i no gosen demanar-la. De vegades, un copet a l'espatlla o una frase adient són decisius perquè una persona surti d'una situació d'estrès, encara que sigui per uns moments. I, per acabar, no caure en les radicalitats, és a dir, en les conviccions extremes que tant de mal han fet a la humanitat i poden tornar a fer si no les aturem a temps. Cal estar ben informat abans d'emetre un judici que pot portar conseqüències per a tercers. No tota la informació que rebem i està d'acord amb les nostres creences o predileccions l'hem de donar per certa i bona sense contrastar-la una mica. Com tampoc hem de donar per falsa i dolenta, sense més, la informació que rebem i no està d'acord amb les nostres conviccions. De vegades, les coses no són totalment blanques o negres com voldríem que fossin. Només amb la deguda informació i avaluant-la lliures de prejudicis, podem arribar a saber exactament de quin color són. En fi, el que no hem de fer és veure com passen pel nostre davant les injustícies, les desigualtats, el patiment de la gent i resignar-nos-hi. Cadascú de nosaltres podem fer moltes coses per a millorar el nostre trosset de món, les quals no sols donaran el seu bon fruit, sinó que serviran d'exemple a altres persones perquè també ho facin i així, entre tots, anar avançant. Tu tries. I amb aquesta tercera i última part, que tracta sobre què hi podem fer nosaltres, ja s'ha acabat el vídeo. Ara hi afegiré unes noves aportacions. En relació als grans problemes de desigualtat que assolen el món, molta gent els coneix i considera que és injust que sigui així, però creu que no s'hi pot fer res, que si els de dalt no ho arreglen, menys ho podem arreglar la gent normal i corrent. Però això no és ben bé així. Tots i cadascú de nosaltres hi podem contribuir bastant a millorar les condicions de vida d'aquests milers de milions de persones. Podem pressionar els de dalt perquè facin el que pertoqui.
podem contribuir al seu desenvolupament humà dedicant-los l'atenció i els recursos que ens sobren. Podem consumir productes de comerç just, etc. Ara bé, tot això és bastant difícil d'assolir individualment. Per això s'han creat les ONGs, que són unes organitzacions sense ànim de lucre i independents de poders polítics i econòmics, que sumant els desitjos i recursos de persones individuals aconsegueixen els seus propòsits. Al blog lasolidaritatUnBonRemei.com hi ha molta informació sobre diverses i variades ONGs que ens pot ajudar a fer una bona elecció segons les nostres preferències. I una cosa molt important que també s'ha dit al vídeo és que hem d'educar els nostres fills a través dels valors, perquè aprenguin a donar sentit als seus comportaments. Afegint, i ho hem de fer predicant amb l'exemple. És a dir, que vegin que les persones més solidàries són els seus pares i avis. L'exemple és sempre la millor escola. En general, els nens aprenen més d'allò que fem els pares i avis que de tot allò que els diem, perquè són imitadors i estan pendents de totes les nostres actuacions. Aquesta actitud és una de les millors riqueses que els hi podem deixar en herència. El vídeo acaba dient, en fi, que el que no hem de fer és veure com passen pel nostre davant les injustícies, les desigualtats, el patiment de la gent i resignar-nos-hi. Cadascú de nosaltres podem fer moltes coses per a millorar el nostre trosset de món, les quals no sols donaran el seu bon fruit, sinó que serviran d'exemple a altres persones perquè també ho facin i així, entre tots, anar avançant. I jo pregunto per última vegada perquè hi reflexioneu, no perquè em doneu una resposta. Esteu d'acord amb que el voluntariat i les donacions a les ONGs poden ajudar a la gent necessitada? Esteu d'acord amb que ens hem d'esforçar per inculcar als nostres fills i nets valors com la solidaritat, la responsabilitat, la tolerància, etc.? Esteu d'acord amb que podem fer molt més del que fem i que no ens serveix l'excusa que n'hi ha que encara fan menys? Després de totes aquestes explicacions, ara us passaria la paraula perquè hi féssiu les vostres aportacions. Però com que això és una autogravació i estic sol, no és possible. Moltes gràcies per haver-me escoltat.